com que els grups hem parlat de fet dins de del ple fa un moment, eh uh, ara la veu. Uh, li toca als autors reals d'aquesta llei i aquí, els que estan segurament encara més contents que nosaltres per aquesta llei, per tant, és seva la roda de premsa. Bueno, jo soy Emilio Ruiz, el president de Casalanda i me toca hablar a mi en primer lloc. Realmente es un día muy importante para todo el colectivo LGTB y, en primer lugar, yo quería dar las gracias a todos los diputados y diputadas que, con vuestro voto, habéis hecho posible que la proposición de ley para la erradicación de la homofobia y la transfobia pueda seguir su tramitación parlamentaria. En segundo lugar, agradecer a todos los redactores y redactoras que elaboraron el articulado de esta ley hace unos cuantos años, y también a todas las entidades representadas en el Consejo Nacional LGTB de Cataluña que trabajaron, la enriquecieron con sus enmiendas y aprobaron esta proposición de ley en el año 2010. En tercer lugar, quiero hacer una valoración del trabajo que hemos realizado las cuatro entidades que nos ha tocado liderar las acciones para conseguir que hoy el Parlamento de Cataluña haya aprobado esta proposición de ley contra la homofobia y la transfobia. En nueve meses hemos co conseguido poner en la agenda política de nuestro país la lucha para la erradicación de la homofobia y la transfobia. En noviembre del, mil de del 2012 conseguimos que los cabezas de lista de cinco partidos que se, compro se comprometieron por escrito para aprobar en el primer año de la legislatura que se iniciaba con las elecciones una ley para la erradicación de la homofobia y la transfobia. El 9 de mayo, cuatro, las cuatro entidades a, a, que estamos aquí presentes acompañamos a los representantes de los cuatro grupos políticos a la presentación de la proposición de ley en el registro de entrada del Parlamento. El 17 de mayo, en la glorieta de la transensual Sonia, presentamos la creación de la plataforma de entidad LGTB de Cataluña, que agrupa a más de 20 entidades y grupos LGTB de nuestro país. Hoy, 17 de julio, estamos celebrando el inicio de la tramitación de la proposición de ley que fue aprobada por el Consejo Nacional LGTB de Cataluña en el 2010. Las cuatro entidades nos hemos reunido y hablado con todos los grupos presentes en el Parlamento de Cataluña. Hemos sabido ir sumando las adhesiones necesarias para que la ley hoy haya sido aprobada por una mayoría eh, importante del Parlamento de Cataluña. Es nuestra intención seguir trabajando con los grupos parlamentarios para mejorar y perfeccionar la ley en esta nueva etapa. Ha sido un trabajo muy intenso y gratificante, el que hemos realizado las cuatro entidades promotoras, pero no, puede, pero no nos podemos quedar ahí. Al mismo tiempo, hemos en, inaugurado una nueva forma de trabajar conjuntamente, creando la plataforma de entidades LGTB de Cataluña. Por, do, por todo esto, hoy es un día para felicitarnos todos y todas, pues con esta ley conseguiremos una mayor igualdad real para todos los ciudadanos y ciudadanas de nuestro país. Gracias. Bueno, per fi, per fi tenim a l'inici de la llei contra la homofòbia, lesofòbia, transfòbia i bifòbia. També vull agrair que hi ha gent d'altres entitats, que està la gent del Broadboard, d'Acati, de, de Tanadonas, de l'Infogai, del CGB, està Jordi Petit, de Sarban de Fluvià. Vull agrair també perquè és una lluita que hem fet entre tots i totes i avui és un dia realment per destacar això, la unió de tots. Jo volia dir que la impunitat o no, homòfoba, lesbòfoba, transfoba i bífoba avui comença al principi de la seva fi. Hi ha un activista gai xilè i escriptor, Pedro de Bebel, que diu en una poesia «Tengo cicatrices de risas en las espaldas». Doncs avui, i espero que d'aquí a poc temps, comencin a tenir preu les cicatrius, que reparin aquestes cicatrius i que sancionin a la gent que riu d'aquestes persones. Hi ha, hi ha, 80 països al món on l'homosexualitat és perseguida i castigada. Ahir van assassinar a Camerún el periodista i activista gai Enric Dema Lemembe. A Camerún és un dels 80 països. A Catalunya tenim l'obligació ètica, moral, de ser contundents contra l'homofòbia i avui tenim la possibilitat, i ho torno a dir, i espero que a curt plaç de donar un exemple al món. Hem de ser els pioners en moltes coses, però sobretot hem de ser els pioners en la lluita contra la lesbofòbia, la transfòbia i la homofòbia i la bifòbia. Eh, si em deixa alguna, perdó. Eh, LGT. Per posar fre a la violència que patim el col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. Som el primer país al món. I també us vull dir una cosa. Solo se pierden les batalles que s'abandonen. I us puc assegurar que les entitats que estem aquí no abandonarem mai la batalla per la lluita dels drets i les llibertats del col·lectiu de lesbianes, gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals. Gràcies i aquesta nit a les 10 i mitja a la bata. Gràcies. Bé, jo sóc la Cati Pallàs, representant de famílies eh, lesbianes i gais. Uh, després del que ha dit Eugeni amb tanta potència, eh, sols vull afegir un parell de coses. Vull dir que ja sabem que el contingut de la llei té, és millorable, d'acord, però no millorable perquè hi hagi de traure res, sinó que hi podem afegir encara coses i fer-la millor per tothom, no només pel col·lectiu LGBT. Teniu clar que l'aprovació d'aquesta llei significarà una millora general de la societat en igualtat i en drets, siguin o no siguin LGBT, ja sabíem, eh, ja se'n sumaven quines anaven a ser les esmenes eh, a aquesta llei. És per això que vull recordar-vos que considerem molt importants els articles que incideixen en polítiques proactives a l'educació, al treball i a la formació dels agents socials. Aquests tres punts són molt i molt importants per nosaltres. I també és molt important els òrgans rectors que regularan i que eh, ens ajudaran a fer una correcta aplicació d'aquesta llei no sobra aquest òrgan, encara que necessiti diners, no sobra en absolut. És més, és imprescindible. No només per sancionar, sinó també per vigilar el compliment de la llei. Confiem que aquesta llei serveixi al seu objectiu principal, que és l'erradicació de l'homofòbia en la societat catalana. Moltes Gràcies. Uh, Soc en Joaquim Roqueta, secretari general de la coordinadora LGTB de Catalunya. Uh, avui podem dir que la unió i el treball conjunt de totes les entitats, de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals, des de la nostra riquesa, des de la nostra expertesa i també des de la diversitat, al voltant d'una plataforma ha donat els seus fruits. Entitats que potser històricament en alguns moments hem estat antagòniques, hem sabut reconduir el diàleg per construir, per construir un nou, com... un nou camí obert a tot el col·lectiu LGTB. Aquest diàleg cal que sigui el més ampli i divers possible per assolir els nous reptes que encara tenim pel futur. Calia fer un front comú per treballar des de la incidència política institucional, per negociar també amb les institucions per aconseguir resultats com aquests. Aquest treball conjunt ens ha permès registrar la proposta de llei contra la LGTB-fòbia que va ser entrada al Parlament el passat 9 de maig, com comentaven els companys, amb el suport d'Esquerra Republicana, del PSC, d'Iniciativa, de la CUP. També voldria esmentar a Ciutadans, que també han estat treballant i donant-nos suport, i també al grup de Convergència, perquè sabem que heu fet un gran esforç, especialment, i m'agradaria dir-ho també, les dones del partit, que sabem que sou molt treballadores i molt batalladores en aquest tema, i, per tant, volíem recuperar aquest projecte de llei, que no quedés en un calaix. Recordem que aquest projecte, aquesta proposta eh, la vam aprovar en el Consell Nacional a l'any 2010. Per tant, volem, seguim volent una llei específica contra la LGTB-fòbia. Volem dotar-nos d'aquest marc que lluiti contra la violència que no, encara avui s'exerceix amb el nostre col·lectiu. Per tant, sí que voldria Uh, també nomenar a, a, les més de 20 entitats que ens han delegat a nosaltres tirar endavant aquest projecte. Però uh, encara que nosaltres hem donat la cara, a hi ha moltes entitats amb molta diversitat i molta expertesa que ens han donat tot el suport. Les entitats, per tant, estem aprenent a treballar conjuntament i sembla ser que ho estem fent molt bé. En aquest moment de descrèdit de la política, volem oferir aquest exemple de treball de la societat civil organitzada als partits polítics i a les institucions també, per construir un país millor i trobar així el camí unitari que ens enforteixi i ens alliberi de la LGTB-fòbia. Finalment, volia oferir aquest triomf a les persones del col·lectiu LGTB que en el passat han lluitat i que han estat víctimes de la violència, de la intolerància i de la pandèmia de la SIDA. Moltes gràcies.